d'un poema de Salvador Espriu, musicat a posteriori per Raimon, que té com a títol Cançó de la vinguda de la tarda. Una, sota els meus ulls ordeno les vides conegudes. Casa, carena, barca, ample respir de l'aigua, clara rosa, amb paraules sempre noves, vestia la tarda ja nascuda. La nua tarda que de la llum sortia